Senyor Trinxeria, té la paraula. Cap president. Jo seré breu perquè aquest ple d'avui la veritat és que té poc interès i es veu bé tot per tràmit, per inèrcia, però aquí si algú vol escoltar algú més doncs haurà de fer-ho també perquè el que tu aquí doncs ja ho hem dit moltes vegades. Jo només faré 3 preguntes concretes. La primera ens referirem a la piscina coberta que veig que el regidor Martínez dona un vot en compte, un escrit al Consell Català de l'Esport, una piscina coberta, que sempre hem dit que tampoc és una obra que convé. I només vull aclarir al senyor Martínez, no sé si va veure ara aquesta setmana passada, tot ple de papers enganxats pel poble de l'Ajuntament de Tordera, fent propaganda de la seva piscina i del seu gimnàs i de les seves coses. Això està molt maco, sobre les piscines cobertes, i anar insistint sobre això, perquè llavors s'han de mantenir. I Tordera n'ha fet una que no la pot mantenir, i Blanes n'ha fet una que no la pot mantenir, ni tan sols la vol acabar, per no tinguer-la de mantenir. I Tossa, si se la pogués treure amb l'helicòptero, important-se-la, no tinc cap dubte, ho faria. Jo crec que és millor insistir-hi més, el cost que això representa, i només fer-li aquest esment. S'ha comentat el de la festa de final d'any. Nosaltres, el nostre grup, pensem que està bé que es faci una mica de festa, com sempre s'ha fet, per recollir la gent que no vol sortir fora, però creiem que és inoportú ara fer una festa tal com es presenta, sopar, amb tota regla, i per 2 raons. Primer, pels moments que estem, en fi, no tothom hi pot accedir, anar a una cosa d'aquestes, i en segon lloc, perquè l'Ajuntament pensem que no ha de fer de promotor d'aquest tipus d'accions. Hi ha restaurants, aquí, fora d'aquí, és igual. Els números han de sortir i no es pot fer un tipus de festes que jo diria que l'Ajuntament actua més com a promotor i no hauria d'actuar així. Nosaltres no tenim res a dir de la festa que es fa al costat, però creiem que ara és inoportuna fer una festa d'aquest tipus. Dic que seria breu, faria poques preguntes. El centre de Can Falló jo no havia sentit, crec que no és el lloc, i em referiré a un tema que ha sortit a la premsa i que com mínim hi ha qui s'ha preocupat, que és el tema de les escoltes telefòniques. Resulta d'un agent que treballava aquí, que se'l va acomiadar o es va donar de baixa, no té més importància, però es va procedir a fer escoltes telefòniques d'amagat i a sobre admeto públicament. Jo penso que és un cas una mica greu. Un ajuntament, o en tot cas vostè, o no sé si publicitat amb algú més, es dediquin a fer escoltes telefòniques. I per lo que ens ha arribat, sembla ser que no són les úniques. Nosaltres, quan ho vam llegir, sobtats que s'admetés que això s'havia fet. Com pot ser que es facin escoltes telefòniques? Com ha de venir una persona a l'Ajuntament? Sabrà si el graven o no el graven. Jo crec que és molt greu. I ha de donar explicacions al poble. I el tema del Tribunal Suprem sembla molt bé per 24 anys, però això és un tema que és greu. I no pots sortir el diari i que si ja ho sabia que se sap que l'escolta telefònica. Això trenca la confiança amb la gent, perquè això és jugar amb avantatge. Això és com un joc amb avantatge, si va a gravar la conversa, perquè mira, llavors agafa aquesta conversa, es treu la part que pot interessar o que no pot interessar, es treu fora de context, i tu has dit això i et posen amb evidència. Doncs la veritat, nosaltres no tenim res més a dir avui, almenys jo particularment, però penso que és un tema prou greu, com perquè
diari, l'explicació al poble, quan s'ha admès en els diaris que això ha passat. Res més a dir. Si una ara... Queda molt. Sí. Bé, ho he dit. Contestaré breument també, sobretot una de les preguntes o les al·lusions a l'última pregunta que vaig fer el tio ple, el regidor de festa, i concretament de la festa major, en la qual jo li vaig demanar el cost. Jo voldria que contestés vostè la resposta, no la resposta que va donar el senyor Caberes i Herrera. Jo era un altre temps, tenia un altre pressupost real en relació qualitat, quantitat de preus, i no es poden comparar. I per comparar-lo amb el seu, podria afegir, per exemple, el 20% d'espectacles de cultura, el 90% de benestar social, que jo feia el Mirar Homenatge de la Bellesa, i a més comprava els obsequis de botigues locals, no com vostès, no li dic que els compren, que ho saben. Sumant tot això, podrà comparar el pressupost. Després dir-li, per posar un exemple, el pressupost del 2006, aquí podem dir molts números, i la gent potser li veurà, vostès parlen de números de diversos anys i se'ls poden veure. Jo els donaré perquè no estic aquí. Per exemple, el 2006, que és l'última festa que vaig organitzar des de la residida, nosaltres vam dir un cost de 107.096 euros i vam fer 20 espectacles. Fíjate, el senyor Carreras i espectacles de qualitat. L'any 2008 es van gastar 107.444 euros en disseny, o sigui, quasi 400 euros més, i van fer 14 espectacles, 6 de diferència, amb el mateix cost. I tot això està aquí. Qualitat, que hem parlat de moltes coses. Jo dic això només li dic, i li explico tot això, tot la seva resposta, que només volia orientar-la, i vostè estava amb les ungles preparades, per vostè una mica despistar una mica el tema, perquè es pensava que jo no contestaria, perquè suposo que el senyor Carreras va dir i tal. Doncs no, no volia preguntar-li això. Jo li vaig preguntar al preu del festival, perquè no tornés a caure el mateix error tan caigut que va caure el senyor Carreras i després no caigui vostè, en fer un pressupost que quan està aprovat ja està caducat. Perquè si sabem que el festival major s'ha gastat 100.000 euros i hem de posar un pressupost de 90.000, després treballem per 4.022, que és la famosa compte de utilitzar abans. I crec que si es fan uns pressupostos i s'elaboren, són perseguibles, que s'han de fer modificacions. És correcte, s'ha de fer moltes vegades, a vegades el temps ho requereix. Però crec que s'han d'ajustar i que no podem tornar a acabar amb això. I el que li volia dir jo l'altre dia d'això, no posar-me amb el que jo havia gastat o havia deixat de gastar. Jo ho repetia, jo tenia un pressupost, tenia uns costos i em vaig ajustar als meus pressupostos i era el meu temps. La fira, naturalment que la fira l'Ajuntament ha de controlar el que s'hi posa, les parades i tot més. Jo el que em queixava és que vostès van demanar unes parades, o van concretar unes parades que anirien, uns finalls que anirien, i després sobtadament aquests senyors que comptaven per aquella festa, ningú els hi va dir res, van trobar amb nosaltres. Jo crec que s'ha de ser més ètic i s'ha de ser correcte. Si no va ser vostè o va ser culpa dels que van organitzar, com a mi s'ha donat la cara i s'ha dit que sempre expliqueu, hem de fer nosaltres perquè ens interessa més. I jo, referent a la fira, miri, l'Ajuntament de Maçanet, des que hi soc el segon any d'entrar, vaig recuperar una permuta, un cost de 7.000 euros i escaig, que pagava l'Ajuntament cada any, només pels grups electrògens que se'ls hi pagava en els finalls. Això és cosa que ell no sap. Els finalls se'ls pagava tots els grups electrògens i no se'ls havien de pagar. I ara, des que jo vaig posar-me a la fira, vostès tenen 6.000 o 7.000 euros més per gastar la festa musical. O sigui que jo entenc que s'ha actuat a controlar l'Ajuntament, és lògic, però jo vaig fer la meva feina. Bé, passarem a les preguntes d'aquest mes. Tindrem aquí? El senyor Fernández, quines? Segur no diu algú. Arribarem a la piscina aquest any, perquè la piscina va sortir perquè vostè va estar un any. Jo li vaig saber dir allò, perquè la piscina ja ho sabia que hi ha. I jo ara veig que està trencada i jo li pregunto, o li poso ja fa
govern no com mi, no pren que l'aigua que va perdre. Llavors sap vostè, ho vam dir, però no ho fem això. Què li ha passat a l'arbre aquell de la petanca? Molta que fem una petanca, fem una porta, i això es diu un arbre de l'arbre. L'hem de triar. Doncs mira, ho pot dissimular molt, perquè jo diré, en el seu fort, hi són 2 més arbres. Ara triat aquell, si en talla 2 més i els aparells, quedaran simètrics, i potser estava massa estès. Però si s'hauries morir... Si no va fer el Però si la porta ja hi ha un arbre de l'arbre, i l'altre dia. Doncs caien 2 més,